A motiu de les festes de fogueres de la ciutat d'Alacant, el municipi del Pinós va participar una edició més a la Desfilada Folclòrica Internacional de 2011, que es va portar a terme el dijous 23 de juny, iniciant el seu recorregut a la plaça dels Estels. La comitiva pinosera la formaven els membres de l'agrupació musical i de folclore Monte de la Sal, així com les regines i cors d'honor de les festes de l'any passat i membres de la comissió. La desfilada multicolor va tenir el següent itinerari: Alfonso el Sabio, Rambla de Méndez Núñez i Rafael Altamira. Nombrós públic es va donar cita als carrers, entre ells membres de l'Associació de la Tercera Edat, que van desplaçar un autobús. La representació municipal del Pinós l'encapçalava l'alcalde Lázaro Azorín, juntament amb la regidora de festes Elisa Santiago. Prop de 4.000 persones van participar a la desfilada i la cultura sud-americana va ser un dels pilars bàsics, amb 5 països representats: les cases regionals de la capital, el Carnestoltes de Cartagena i les festes de Castelló, València o Borriana.